Bé, a petició vostra, tornem a rebre al plató de divendres la nostra advocada especialista en herències, la Meritxell Gavarró. Bona tarda, gràcies per ser aquí a divendres per resoldre tots aquests dubtes, tants dubtes i preguntes que anem acumulant aquí, papers amb dubtes sobre les herències. Com és habitual, obrim línies telefòniques, el telèfon del programa és aquest que surt impressionat, 902 01 -03. A partir d'aquest moment ja obrim línies i podeu començar a trucar. I mentre esperem les vostres consultes, avui volem començar parlant d'una situació conflictiva que s'està produint, a més a més, en la sèrie d'aquesta casa, a la Riera, amb l'herència de la Mercè en relació amb els seus fills. Passa això. Què passa? Voleu saber què us deixo? Reconec que no ha sigut fàcil, eh? <coughs> Volia repartir entre tots el que us mereixeu d'una manera equitativa, i més ara, que les circumstàncies han canviat tant. Mm. Què ha canviat? Continues tenint quatre fills, que jo sàpiga. Eh? Sí, sí, sí. Però no només vosaltres sou el testament. I he hagut d'incloure gent important que no, no vull que quedi desatesa. Estic segura que ho entendreu, no? Quina gent, mare. No pateixis, Lluís. Tot el que està escrit és just. Podeu estar ben tranquils. Bé, doncs en aquest cas, els fills de la Mercè de la Riera sospitaven de les intencions del seu cuidador. Quins són els símptomes que ens poden fer sospitar de que hi pugui haver un engany, una amenaça per modificar al testament. marixell. Hola, bona tarda. Bona tarda, què tal? En primer lloc, quan nosaltres som susceptibles de, de doncs, que em facin una amenaça o, o que em diguin el que he de fer, clar, això significarà que jo sóc vulnerable. I quan seré vulnerable? Normalment això va perquè ja tinc una data avançada, i les meves capacitats mentals no són les que podrien ser ara mateix, que som joves i ho controlem 100%. És a dir, si a mi ara em ve una persona i em diu «Nem, fes un testament al meu favor», li diré «Tu, tu, tu, tu estàs bé del cap, no?». De dir-me això. En canvi, si jo tinc X edat, no posarem edat perquè no sempre és a la mateixa edat, però sí que és a edat avançada, mm. sí que em puc trobar doncs, que tinc dos fills i un m'estiva cap aquí, l'altre m'estiva cap allà. Això passa, encara que sigui lleig, passa. Mm. I també em puc trobar amb la persona que em cuida o, eh, en aquest cas de la Riera, el, el pobre Pau és un bon xicot, però podria ser que el Pau fos un, un, un interessat. No? Sí. Podria ser que fos interessat. Sí. I que se l'anés camalant, se l'anés Estem parlant de persones grans moltes vegades soles, que se senten soles encara que no hi estiguin, se'n senten, o si sigui, el sentiment que puguin tenir és important, i se les van camalant fins que al final les fan anar al notari. Si les seves capacitats no estan al 100%, pot ser que a vegades no sapiguin ben bé què estan signant. Quan saltarà l'alarma? Quan de sobte la meva mare em vindrà i em dirà «Ai, nena, l'altre dia vaig anar amb un senyor amb una corbata i no sé què vaig firmar». No sé pas. Sí. si et diuen això... Si et diuen això no... ets afortunat. Mm -hmm. Per què? Perquè tu diràs, Tate, això com anat, com anat... a mínim ha anat al notari. Clar. I el normal és que li hagin fet fer un testament. Val. I aleshores tu vas, imagina't que ets el fill, i vas i què li dius al notari? Ensenya'm els papers de la meva mare? Clar, el normal és que no et sàpigui dir quin notari, ni on anar, ni al carrer, ni res. I això passa. Això passa. I normalment no et saben dir on han anat. Iars la solució quin és? Normalment adven a al despatx i diu, "Mira, ens passa això." Llavors una de les solucions que nosaltres aportem en aquell moment que és alarma total, mm -hmm. És a dir, i aquí introduirem una figura nova que la tenim des de l'any 2009 aquí a Catalunya, i llavors diem, "Bueno, doncs en lloc de fer-li fer un altre testament, que haguéssiu la solució de tota la vida, diu, "Bueno, fem-ne un altre, perquè l'últim és el que preval." Correcte, i revoquem aquest sí. que no sabem pas què hi ha posat, perquè la mare ni s'en se recorda. Llavors faríem un pacte successori. Quina diferència hi ha? Perquè ho podem visualitzar, a més a més. No? Sí, una Quines una són les diferències entre pacte successori i testament? Bé, ella ens acabarà de definir o ampliar cada un dels elements, però a grans trets. El pacte successori, tal com indica el nom, bé, indica la paraula irrevocable, és irrevocable. No es pot canviar, a no ser que es posin d'acord totes les persones que l'han signat, que en un principi han de ser com a mínim dues persones. I que han de ser de la família o no té per què? És a dir, dos amics poden firmar un pacte successori? No poden, Helena. Bona, bona intervenció. La teva. O sigui, és una cosa que de cada dins l'àmbit dels de a la família, primera línia de sanguinitat, etc. Exacte. Eh, està blindat, doncs, per tant, el pacte successori, com ens explicava la Meritxell, la idea és que blindi situacions estranyes en les que, si preveiem que hi ha una persona que pugui passar alguna cosa estranya, calgui que tothom comparegui a signar. En un principi, signa el cònjuge, signa... El, fill signa... el que em és, signarà segur fora el que seria el testador, no? mm. és a dir, la persona que té el patrimoni que el vol deixar mm. amb algú, com a mínim. Després, o en signarà el cònyuge, o en signarà el cònyuge i els fills. Mm. També em pot signar el meu germà, o el meu nebot. És a dir, no és només el nucli dur que parlàvem el dia dels impostos, sinó que a l'hora de venir a signar és una mica més ampli. Però no surt d'aquí, eh? és a dir, a la que el, el, els nebots i ja està. I diem que està blindat perquè totes aquestes persones, com més n'hi hagi, és més complicat canviar-lo, però també més segur, d'alguna manera. Exacte. Perquè d'aquí vindria l'últim punt, que és vàlid, el primer és el que s'ha signat. Si es canvia, aleshores hi han de tornar a ser tots. En canvi, amb el testament és revocable, per tant, es pot canviar. Com ha explicat ella, pots anar amb un desconegut a canviar-lo. Se'n va el paper, es queda allà el notari, i se'n va cap a Madrid a el registre aquest central, però ningú sap que s'ha canviat, és un acte personal, no està blindat, i el que és vàlid és l'últim, però hi ha manera de saber quin és l'últim o no? No, només quan ja no hi som. O sí sigui, perquè allò que ens vas explicar l'altre dia, quan es mor una persona, has d'anar a buscar el certificat de defunció i llavors demanar a Madrid quin és l'últim i on està l'últim testament. Però si no, en vida no es pot saber mai on hi ha un testament. No, perquè necessitem... De cap manera. No, a no ser que la persona aquesta em digués, sí, mira, vaig anar amb aquest un notari del carrer tal, i llavors anéssim allà, piquéssim la porta i el notari i sí, sí. Aquí us el dono, però clar, hem de saber en quin notari ho ha fet, que normalment no no se'n recorden. I aleshores, tu què recomanes? Fer un pacte successori o fer un testament? En dret no hi ha una veritat absoluta però si sí, la... Les... Perquè, perquè sí, tot, la... jo tenia sí. tenia un professor a la universitat que sempre deia quan us pregunti el primer que heu de dir depèn. I llavors sí, ja. a partir d'aquí feu, no? Però clar, clar, no hi ha clar. Veritats absolutes. Sí. Normalment fem testaments. Nosaltres faríem un testament. perquè Perquè jo, amb los joves que som nosaltres, com farem un pacte successori i ens encadenarem per tota a d'altres persones? Perquè clar, el pacte successori, uh -huh. en el moment en què diem que és irrevocable, és irrevocable, a no ser... Imaginem que nosaltres som tres germans mm -hmm. i que jo decideixo que vull fer un pacte successori amb vosaltres. Jo sóc la que deixo el patrimoni. I us dic, Helena i Pere, veniu amb mi, que vull fer un pacte successori perquè vull blindar-ho. Clar, si jo tinc l'edat que tinc, eh, el que em passarà és que si jo vull tornar a canviar el pacte, us he de dir, Pere i Helena, podeu tornar a venir, que vull canviar les meves disposicions. Ah, que normalment serà per treure'ns alguna va. cosa. Que, per tant, no... pot ser que no hi estiguem d'acord. no estaríem d'acord i llavors eh? aquí entraríem ja eh? en conflicte. Soc, soc molt jove. Si jo sóc gran, és dir, jo ja tinc una sí. edat avançada, en principi, jo ja sé com són els fills, jo ja no hauré de canviar aquell testament. Llavors, el pacte normalment l'assessorem a persones de determinada edat, 1 i dos, que aquell patrimoni que estan posant dins el pacte i que estan dient que li deixen a algú, que aquell patrimoni ja no el necessitin. Per què? I això és molt important. Els pactes successoris el que fem és que també ens comprometem a no vendre aquell pis en concret que li estic deixant al meu germà Pere, no el venc a no ser que em vinguin el Pere i l'Helena a signar que són les persones que part, han fet el pacte amb mi. Per tant, estàs atrapat, d'alguna manera. Estàs atrapat del tot. Llavors, els pactes successoris és molt important que tinguem en compte que Té molts avantatges, però també té inconvenients. Per tant, el que hem de fer és estudiar cada cas i veure si realment aquella persona li convé o no. A la Mercè Riera li fa falta un pacte vist des del punt de vista dels fills, segur, perquè així es blinden i saben que el que digui aquell dia, que ells estan allà al davant perquè estan signant, diran que ah, doncs lo que digui la mama això no es canvia. Des del punt de vista de la Mercè, no, gens ni mica, no, clar. perquè llavors ella ja no pot tornar a canviar, ja no podria fer les trifulques que fa. Per tant, algú que en un moment donat hagi fet un pacte successori i per circumstàncies de la vida després hagi necessitat del patrimoni Això. per fer front a despeses perquè li ha arribat una crisi econòmica, què fa? No pot desfer aquest pacte successori? No han de venir a signar aquests Els... fills. Perquè... persones de màxima confiança. Si no, no faig cap pacte. Molt bé, tenim una trucada. Leonor, des de Barcelona, endavant. Bona tarda. Hola, bona tarda. Expliqui'ns el seu cas. Miri, la meva mare va ser abandonada a la maternitat de Barcelona. Sí. Aleshores, al cap de dos anys, la seva mare la va reconèixer Sí. i va fer un testament, reconequent-la i, a més, eh, deixant-la àreba universal. Sí. Després, aquesta persona va desaparèixer i mai més es va saber. Sí. Però jo tinc ara el testament, que sí. va fer l'any 1927, sí. i és l'últim testament. I sí. jo no sé si hi està obsolet, si es pot averiguar alguna cosa... És això el que voldria saber. El testament, diu vostè, Leonor, que és de l'any 1927. exacte. I entenem que la mare és viva. No, aquesta, no, aquesta senyora va, va morir en el 65. Va morir... Era la meva àvia. I, per tant, vostè té un testament que seria en favor seu des de l'any 1927. Bé, seria a favor de la meva mare. De la seva mare, però que, segons ens està explicant, va morir. La meva mare també. També va morir. La meva àvia com la meva mare són mortes. Per tant, vostè seria la beneficiària. Exacte. D'acord. I aleshores, la pregunta quina és? si pues sí, aquest eh, testament ja és obsolet, i si no, com puc averiguar alguna cosa més? Molt bé. Meritxell. Sí, hola, Leonor. Hola. Uh, a veure, el fet que el testament sigui de l'any 1927 no passa res. Eh? Uh -huh. L'important és la data de la defunció. Uh, la, la seva àvia va morir l'any 1965. Exacte. Tenim 30 anys per acceptar les herències, 30. Per tant, ja estaríem fora de termini. Uh -huh. però, però, tot i així, jo li diria que abans de llançar la tovallola sense mirar res, no? més a saber, millor, hi ha un patrimoni darrere i que ningú l'ha tocat perquè ningú ha tingut un millor dret. Jo el que faria és que demanaria el certificat de defunció de l'àvia, tal com explicava el Pere, després les últimes voluntats i a partir d'aquí estirar el fil, mirar si els bancs que aquí ho dubto, que trobin res, perquè fa masses anys i no hi havia res informatitzat, però preguntar-ho, i sobretot mirar el registre de la propietat. Que això sí que ho tenim telemàtic, i hi ha un índex nacional que posant el nom de la persona surt si hi ha algun el patrimoni, si hi ha algun bé. Llavors, jo abans de descartar-ho, el que faria és mirar si hi ha patrimoni. Ah, una pregunta. Vostè per què no va reclamar abans eh, el patrimoni d'aquest testament? Abans no. que hagin passat 30 anys. Sí molt fàcil, perquè la meva mare, que era la beneficiària, sí. no van voler saber res, mai més res. I sí. aleshores, el morir ella i tal, va ser quan jo vaig començar a moure fils. I jo ja he demanat les últimes voluntats, tot això jo ja ho he fet. I no n'hi ha cap més. O sigui, és el primer i últim testament. Doncs el patrimoni. Ah, em deixa fer-li una altra pregunta. Ah, això li canviaria a vostè molt la vida? Ho intueix? Eh, no, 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 no em canviaria la vida. És simplement eh, curiositat. Sí, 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 sí molt bé, molt bé. Leonor, moltíssimes gràcies. Una pregunta molt, molt interessant, realment. Un, un testament de l'any 1927. Gràcies, Leonor. I tenim una altra trucada, la Teresa, des de Cerdanyola. Teresa, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Com anem? A veure, expliqui'ns. Sí. Mira, jo uh, volia saber, aviam, pel meu sogre, sí. que va quedar vingut un jove, sí. eh, amb un nen. Aleshores, va conèixer a uh, a la seva senyora, que no, no es van casar mai, sí. que també tenia una nena. Sí. Aleshores, el meu sogre, eh, per motius de que tenia un negoci, doncs la casa que tenia la va posar al nom de la meva sogra per no, perquè no li prenguessin. Sí. I, bueno, I ara farà el meu sogre un parell d'anys que es va morir i la meva sogra ha fet testament sí. la meitat per cada un, pel sí. meu marit i per la meva cunyada. Sí. I aleshores, clar, jo ara dic, i no hi ha cap vincle familiar, el meu marit haurà de pagar molt, de... No sé, no sé, no sé, com va això. Però ells es van casar, no? Es no, van casar? no, casar? No, no, es van casar, per això, per això. No es van casar? No es en va... 54 anys no es van voler casar. Però va constar, clar, era sogra perquè estaven junts i era la relació familiar que tenien. Sí. Però ara aquí hi ha el tema de que no es van casar i que no hi ha vincle familiar. I per ah, tant, tant veig que la Meritxell amb la cara ja paga. Sí, oi? Faig mala cara. Sí. Doncs, uh, Teresa, em sap greu, però sí. quan, si s'haguessin si si casat, realment, Helena, la pregunta... O sigui, afinaves, sí, sí. eh? Si s'haguessin casat, llavors el seu marit estaria considerat com un uh, fill per afinitat. Afinitat sí. vol dir, no és fill biològic, però com que és el fill sí. de la meva esposa, fill per sí. afinitat. Aquí llavors tenen un tractament fiscal no de nucli dur, però gairebé aquell nucli que explicàvem de la família, què passa? Que el no haver casat el tractaran com un estrany. I els estranys són aquell gràfic que poden arribar a pagar fins al 64% de, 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 de percentatge de tot el patrimoni si superen els 800.000 euros, que era lo màxim, aquell quadre que... I no es podria anar a demostrar que hi ha hagut com parella, de fet, demostrant convivència durant molts anys, com passa en altres casos? Uh, sí, sí. Es podria, es podria sí, mirar per si hi persones van viure una casa, es van empadronar... Es podria, intentar... mirar, es podria mirar, es podria mirar, es podria mirar. Es podria mirar. Molt bé, doncs queda, queda clarit Moltíssimes gràcies, Teresa, des de Cerdanyola. I una i una altra consulta que té bastant a veure amb això que estem comentant. Una senyora que vol fer testament. El seu únic fill, casat en segones núpcies, té fills d'un primer matrimoni i del segon, els fills de la seva nova parella. La senyora vol saber com concretar que el seu testament només vagi a favor dels nets que són de sang. Ostres. S'especifica. S'especifica, molt bé. Sí. Els testaments sí, podem posar el que vulguem. si no hem de tenir por, a, a escriure el que vulguem. Llavors, és ben bé que jo puc dir, només vull que heredin tal. els testaments, que mm. això potser és una mica lleig, no? Mm -hmm. Però es pot fer. Si jo vull que hi ha una persona en aquest món que penso que li podria arribar a tocar perquè té sang meva, i jo no vull... Però de cap de les maneres jo puc escriure el meu testament. És a dir, la llei ens preveu l'exclusió. Oh. Excloc que tal persona rebi mai res de la meva herència. Llavors faig això. això. Jo ja he dit. és una Jo he dit. És És de És veritat, he tingut no estar? Que de tant en tant hi ha algun que et diu sí. tinc un germà o tinc qui sigui. Però vull I vull... que... jo li dic cal. I et diuen vull bueno, doncs si vull que sapiguem, és a dir, hi ha persones que potser estan escoltant que també pensen això, és a dir, ja sé que és lleig, però és que és més lleig el que m'han fet a mi, és el que em respon. és una, que és una, una I el notari li notifica que s'ha d'exclòs no. quan obren el testament? No, no, no. Almenys no, no Però, si, enteres. però si pogués arribar a tindre dret i anés sí? a buscar-lo, doncs si es trobaria allà amb la frase. déu Mireu sí, ens explica la Susana des de Vilassar de Mar. Tot això ens ha arribat a través de la xarxa, eh? Diu que el seu marit és francès i els pares d'ell li han fet una donació en vida d'uns diners ningú els sap dir qui paga els impostos si els envien els diners des de França. Allà, allà han de pagar els impostos. És a dir, d'on surten els diners, encara que els diners arribin aquí. S'han de pagar allà els diners. Una altra consulta, la Maria Victoria, de Santa Coloma de Farners Té un pis que li va deixar la mare fa 17 anys. Ella no ha tingut ocasió de posar-lo al seu nom. Quins problemes pot tenir? No, en realitat, si ella és sola, que no té d'altres... No n'hi no ha cap. No, no, no. El que sí que li direm és que potser ha arribat el moment de que tramiti aquest canvi de nom, perquè al final, si a ell li passéés algú, cada generació que va clar es va complicant, però no, no en tindrà cap. I deixem que et repeteix una pregunta que s'ha anat fent aquí en el decurs de les converses que he mantingut amb tu vaitxell, però que crec que és important que la tornem a repetir. Diu a partir de quina at diu l'esperança des de Barcelona. A partir deaquestna at és convenient fer testament i en cas que no es faci, tot va parar als fills. Aafrem la càmera. <laughs> Fer testament no té edat. Home. Titular. I tant. I a partir d'aquí, cada persona ha de veure, no?, si... I sempre dic, encara que només tingui 1.000 euros al banc, ja sé que és una quantitat petita. Ahir va venir un senyor al despatx que diu el meu pare té 800 euros al banc i no té testament. I jo li vaig dir, sortirà més car. És veritat, eh? Sortirà més car fer l'escriptura de declaració d'hereus de notarial. que de notari val 250-300 euros. Mm -hmm. Però és una escriptura del notari que sí o sí l'hem de fer perquè no hem fet un testament. I després s'ha d'acceptar l'herència. O sigui, que encara que només tinguin 1.000 euros al banc, ja val la pena fer testament. Fet testament. edat o no edat, és més el patrimoni que puguem tenir que no l'edat que, que tinguem. Molt bé, endavant. Manel, des de Barcelona, una altra trucada. Digui. Hola, bona tarda. Bona tarda, a veure... Mira, jo truco sí. en relació a l'impost de donacions. Quan vau parlar, crec que va ser el 9 de febrer, que jo vaig anar sent Eixenda dia, i és el següent, vau, sí. vau comentar que era molt, molt favorable, però hi ha una cosa que no vau acabar de dir. Digues. A part de pagar l'impost de donacions... I, el, i a la plusvàlua, a l'Ajuntament. Sí, sí. Després jo vaig preguntar, però si li dono al meu fill això, a la renta ho té que de declarar? I em diuen, sí. no, a la renta el seu fill no declararà res, però vostè sí, sí. com un ingrés. Sí. I com, si jo no cobro res? Sí. Jo li dono al meu fill el pis, paguem l'impost de donacions i la plusvàlua, i a sobre, jo a la renta ho declaro com un ingrés. I vaig anar a l'agenda per preguntar què em representaria. I no van saber dir-m'ho em van dir, vostè ara quan surti el programa padre d'aquest any, ho calcula allí, però calculi que serà un 20 i pico per cent. Dic, això és molt diners, el pis és meu, i jo no cobro res i tinc que pagar. Diu, sí, sí. Sí, sí, em vaig quedar, i em la quedar... Meritxell també va dient que sí, el Manel, que sí. es va quedar amb la boca oberta, com ara mateix es quedarà. Amb la boca oberta em vaig quedar. Doncs sí, miri, miri. si el meu fill tenia que pagar. I em van dir, no, no, el seu fill, no, el Vostè. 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 Meritxell. Manel, li donarem les gràcies, de debò, per haver fet aquesta pregunta, perquè és cert que aquí quan expliquem les coses a vegades tot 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 no es pot explicar, tenim un temps limitat, però yeah, el fet de yeah, yeah. que vostè ens hagi fet la pregunta, profitarem i direm una cosa que és que és un gran desconegut i que moltes vegades no s'assessora bé. Quan nosaltres fem una compra-venta, tots sabem que si jo vaig comprar el pis per 100.000 euros i me'l venc per 300, que m'he guanyat 200.000 i que després haurà d'anar a picar gent de dir que és que vaig guanyar 200.000 euros amb aquesta venda. I això ho sabem tots. Però el que no se sap, com molt bé diu el Manel, és que amb les donacions també hem de pagar pel guany patrimonial de la renta. I clar, això no ens cap al cap, perquè dius, home, si jo li faig un regal o a la meva filla li dono un pis, com pagaré jo després en renta si no he guanyat res? Doncs se'ns cobren tres impostos, com bé diu el Manel. Un, impost de donacions, que el paguem a la Generalitat de Catalunya. 2, mm -hmm. impost de plusvalor de l'Ajuntament, del lloc on hi hagi aquesta finca, aquest pis que estem donant. I tres, a la Hacienda del Estado, que si RPF. No Llavors, exacte, Manel, perquè aquesta no surt i tal, però va fer molt bé d'anar-ho a preguntar, perquè si no fem l'operació ningú ningús ho diu i al cap de dos o tres anys carteta d'hiscenda de l'Estat amb una sorpresa tremenda. Llavors, Manel, avui en dia està, aquest any està el 19%. Li van dir el 20 i pico, en guany està el 19%. No, és un fix, no és com la renda normal. Que va no, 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 És un, és un, un fix. Fix. Que és any, el que sortia. Sí, però, però no va amb els rendiments del treball, sinó que et diuen que has guanyat 200.000 euros, doncs pues fes-li un 19%. Per tant, Clar, per intentar evitar pagar tants impostos com és el cas de, del Manel, eh, és millor no fer la donació en vida. Clar, a a esperar a l'herència. esperar sí, sí. No no s'hi val a dir que totes les donacions surten més barates o que totes les herències surten molt barates, és que s'ha d'anar mirant finca per finca quin valor d'adquisició tenim, si jo aquesta finca la vaig adquirir l'any passat, segur sí, sí. que la puc donar perquè no hi haurà guany patrimonial. Moltes gràcies Manel, tenim una altra trucada, Josefina des de Barcelona. Gràcies per la confiança, endavant amb la seva pregunta. Hola, bona tarda. Digui. Mira, jo li no volia preguntar, perquè tinc el dubte. Sí. Eh, jo em vaig casar, el meu marit era vidu i tenia una nena. Sí. Llavors la pregunta és, eh, a la meva filla, que jo, per mi és la meva filla, eh, el dia que jo falti es considerarà com a filla legítima o, o, com a, o sigui dintre del nucli dur de la família que dia vosaltres o no? Preferirà. O serà una estranya? Deia la maritxell que per afinitat. Per afinitat perquè vostè no l'ha arribat a adoptar aquesta nena. No. Clar, el moment en què no l'adoptem, filla nostra no és, però és com mm -hmm. això que explicàvem abans, eh, eh, que li explicàvem a la Teresa de Cerdanyola, mm -hmm. i llavors hi dèiem, però en aquest cas, seguríssim, és a dir, no s'ha de fer, el fet que vostès estiguin casats, ja no s'ha de fer cap escriptura ni demostrar cap parella de fet, és a dir, sí que tenim el dret directe per fer-ho per afinitat. Llavors, no està tractat igual que un fill, però no està mal tractat, tampoc. Eh, fiscalment parlant, de l'impost de successions. Molt bé, gràcies, Josefina, per la seva qüestió. Tenim encara més preguntes. Una senyora diu que té els pares morts i no té ni marit ni fills. Té una parella, però no estan casats. En el cas que ella morís, qui podria reclamar l'herència? En cas que faci testament, pot deixar-li tota la seva parella o algun germà o nebots pot reclamar-ne part? Si fa testament, el que ella digui el testament va a missa. Sempre, eh? Perquè no té fills, per tant, no hi ha la legítima. Exacte, i l'únic, els únics que podrien reclamar són, si tingués fills, la legítima... dir, hem de tenir molt clar com que quan nosaltres fem testament, en bloc tenim un, com a mínim un 75% del nostre patrimoni que podem decidir, llibertat absoluta de testar. Mm -hmm. Si és sobre no tinc fills i no tinc pares, perquè la legítima, si no tinc fills, se'n va cap als pares, ah ochu, eh? Per tant, si no tinc fills i tampoc tinc pares, llavors jo puc disposar el 100% del meu patrimoni cap a llo vulgui. Els germans no tenen cap dret reconegut, com si fos una legítima, no tenen dret a les legítimes. Per tant, la està resposa, i eh? que sí, Elena. Que sí, ten gasi tenim una altra trucada. Eh, Maria Rosa des de Barcelona, bona tarda. Hola, bona tarda. Digui, digui. Sí, bé, jo sóc vídua i tinc dos pisos. El que estic visquent jo, el que vivint jo, i un altre en el qual viu la meva filla, el seu marit i els dos nets, els nens, no? Bé, aleshores jo vaig fer testament i li vaig deixar la meva filla. I després m'ho vaig estar pensant, i no sé si rectificar-lo, a veure què, què troba la... Maritxell. perquè se m'ha posat al cap que potser si la meva filla es morís abans, i jo, amb el meu gendre, no, me'n no m'enfio gens. Vull dir, és, és una persona que juga, etc. Aleshores, sí. si ella morís, sí. ell podria manegar i podria a aquest pis. Yeah. I jo yeah. havia pensat de deixar-ho als meus nets directament, sí. però que pogués la meva filla tenir l'ús de fruit, és a dir, que no, pogués, no el poguessin treure mai, ni amb ell tampoc, naturalment. Clar, clar, però que clar. els nens, quan tinguessin 25 anys, poguessin fer ús d'aquest pis, o sigui, que no pogués, el meu gendre que no pogués vendre el pis, mentre Uh, Està claríssima la la pregunta i la inquietud també, Maria Rosa, sí. moltíssimes gràcies. No és sé que i fer aquest nou testament, perquè tinc un advocat conegut, van bueno, un notari conegut, amb argumentar i quan mai se sap si és bo això o o l'altre, no? Perquè sempre trobaràs dubtes. Volve, volve, és que però no cas que que no tinc plena confiança amb el meu gendre, sí. doncs era d'alguna manera assegurar-me que si la meva filla morís abans que ell, naturalment, i que, I que els nets, els nets queden coberts, no, no? Que no podis manegar ni vendre ni fer res, simplement sí. els nens quan siguin grans, no? Gràcies. I tant. Moltíssimes gràcies, Maria Rosa, per la seva consulta. La Maritxell somriu perquè és una és una consulta freqüent. És que és la falta de confiança a vegades en un tercer, no? I encara que no tinguem un gendre una mica problematic, és que resulta que com que no porta la sang, això ho havíem hem dit, com que no porta la meva sang, jo no m'acabo de confiar. Llavors, aquell rassel, és un rassel, eh, que tenim totes les persones. Això ens passa a tots. Llavors, Maria Rosa, a eh, amb independència de si ho vol deixar primer a la seva filla, si li vol deixar l'ús de fruit a la filla i la nua propietat als nets amb independència de com ho vulgui distribuir, que això jo li donaria llibertat absoluta, i li dic per què, perquè li solucionaria el problema del gendre per una altra banda. I li diria, 1. Nomeni un administrador patrimonial del que puguin rebre els nets i limiti fins a quina edat. I dos, Que aquesta és la gràcia. Hem dit que els testaments es pot posar tot allò que volem. Jo li diria al testament i diria, prohibeixo, prohibeixo que això es pugui vendre amb aquest pis es pugui vendre, a no ser que concorri el consentiment de... Ficaria primer la meva filla com a substituïda doncs, a un, una altra persona... O alguna altra persona que, que exerceixi de tutor sobre aquell patrimoni. Un, un nebot que hi confio plenament, sí. un altre fill, qui sigui. Però posem una prohibició de disposar el testament. I d'aquesta manera el gendre si com si no, no pot, no pot moure fitxa. Gràcies, Maria Rosa. I encara més consultes, en aquest cas, el fet de tenir una disminució, se'ns pregunta, fa que els impostos siguin menors a l'hora de rebre una herència? Sí. A partir del 33%, hem de tenir en compte dues coses aquí. Una, que la disminució ha de ser declarada per la Generalitat de Catalunya. Els impostos de successions els paguem a Catalunya. I, per tant, la Generalitat ens està dient que sé ser jo, Generalitat, la que declari aquesta minusvalidesa. A partir del 33% ja tenim una bonificació i, si tenim més del 65%, llavors la bonificació ja és molt gran. Maritxell Gavarró, tenim encara set preguntes per respondre. Demanem disculpes als nostres espectadors perquè sempre que ve la Maritxell no donem a l'abast en aquestes qüestions de les herències, però hi tornarem. Moltes gràcies. Fins la propera. Nosaltres acabem aquí, gràcies per a Demà tindrem l'oportunitat de comentar l'actualitat amb Josep Maria Horet, la Silvia Soler, el Manel Collàs i el Manel Manchon. I atenció, perquè ja estem a 15 de març i ja és l'època en què ens hem de començar a depilar. Ens hem de fer allò que la posta a punt. I per tant, parlarem de depilació làser. Ara comença la campanya perquè tothom pugui lluir un bon cosa a l'estiu i nosaltres aprofundirem també en aquestes qüestions i en moltes altres, però tot això serà a partir de demà, deu